El sol gironès Bisbal Bàsquet ja és matemàticament equip de play-off a l'EP Plata. Els bisbalencs ho han aconseguit superant el Martorell per un contundent 96-61. Els dos equips han començat amb encert, però els baixempordanesos han posat la directa a meitat del primer quart. El parcial de 20-12 s'ha traduït en un 31-16 gràcies a un gran encert des de la línia de triple. El Martorell s'ha apagat i els de Carles Rofes ho han aprofitat al segon parcial. Les bones defenses locals han ofegat els del Baix Llobregat i l'encert bisbalenc no ha disminuït. A la mitja part, el marcador era de 62-30 i l'afició ja tocava amb les mans la plaça de play-off. El tercer quart ha tingut un ritme més tranquil, en els 10 minuts de joc, parcial de 14-13 pel Bisbal Bàsquet. L'últim parcial, més del mateix, amb el partit resolt, la diferència no ha variat fins a acabar amb els 35 punts d'avantatge. Ara, el repte pels de la Bisbal d'Empordà és aconseguir la primera plaça en Lliga. S'ha de millorar cada dia i després que tenim encara objectius, perquè és diferent cada primer que segon, llavors intentar, serà molt difícil cada primer perquè el Mollet està molt fort, llavors ara objectiu següent és intentar això, millorar cada dia i després intentar ser primer. Pel Martorell la situació és diferent, amb l'objectiu d'intentar aconseguir la permanència. Com dic jo, mentre les matemàtiques donin, seguirem treballant, seguirem lluitant i intentar sempre sobretot donar bona imatge, intentar que la gent que vingui a veure'ns a Martorell tingui ganes de veure l'equip, que juguem bastant sòlids, que siguem com tota la temporada, durs de pelar, que si ens han de guanyar que ens guanyin de 3, de 4, com sempre, i donar la millor imatge possible fins al final, intentar-ho. El pròxim cap de setmana, el Bisbal Bàsquet es desplaçarà fins a la pista del Club Bàsquet Octavus.